Què tal? Benvinguts. Seguim amb el repàs diari del que són les candidatures a l'Ajuntament d'Olot en aquestes eleccions el 2023. Avui és el torn de parlar del PSC. Avui parlem amb el seu candidat, Josep Guix. Molt benvingut. Què tal? Coneguem el candidat abans de conèixer les seves propostes. Josep Guix i Feixas es presenta novament a l'alcaldia d'Olot pel PSC. Té 65 anys, és nascut a Besalú i és enginyer agrari i professor de l'especialitat a l'Institut Garrotxa. Té una àmplia experiència com a regidor, sempre sota les sigles socialistes. Ha estat 12 anys de regidor a l'Ajuntament d'Olot, però també ha estat alcalde accidental de Besalú als anys 80 i delegat d'Agricultura de la Generalitat a les comarques gironines. Adora que Olot estigui en un parc natural i destaca l'amabilitat, educació i tarannà treballador que, segons ell, tenen els seus ciutadans. Em presento perquè m'agrada aquesta ciutat, m'agrada Olot, estimo Olot i sento passió per Olot. I també per donar servei a aquestes classes populars, gent treballadora, que vol que nosaltres aconseguim entrar a l'Ajuntament per poder donar un millor servei a la ciutat. M'agrada Olot i estimo Olot. Josep Guix ja es va presentar l'any 2019 i va obtenir 3 regidors a l'Ajuntament d'Olot. Senyor Guix, doncs es torna a presentar com a candidat. En els primers llocs de la llista són molt semblants respecte de les passades conteses, amb algun lleuger canvi, Marina Alegre per en Jaume Mir. Creu que, tot i així, aquesta repetició, sobretot en aquests primers llocs, creu que tenen capacitat de presentar una candidatura que il·lusioni l'elector, que li sigui atractiu? Bueno, el que nosaltres prioritzem és que sigui gent que estigui preparada i que sàpiga, que conegui bé l'Ajuntament, i per tant són gent que tenen experiència ja amb aquests 4 o 8 anys doncs, que hem estat doncs, a l'oposició, però també en el govern de la ciutat, pactant amb el senyor Josep Maria Coromines quan era alcalde, i per tant, doncs, en aquest sentit, prioritzem això, gent que conegui bé la ciutat i que pugui desenvolupar bé la seva tasca, perquè nosaltres aspirem a governar, evidentment. Mm. Li torno a preguntar quin creu que és el gran repte, si s'hagués de quedar amb algun pel proper mandat que ha d'afrontar la ciutat i com des de la seva candidatura preveuen que s'hauria d'abordar. El gran repte que tenim en aquests moments a Olot, ja ho hem comentat en altres espais, és que hem d'aconseguir que es faci la variant. La variant és un pes, una espasa de Dàmocles que tenim sobre la ciutat, és a dir, tenim aquesta ciutat plena de cotxes, sobretot en alguns punts calents com les avingudes de Sant Jordi, a l'Alba Rosa i altres punts de la ciutat, però també indirectament doncs, hi ha carrers de la ciutat que a les hores punta van plens de cotxes perquè no tenim la variant, perquè Olot té aquesta casuística, que com que és un parc natural, la ciutat està envoltada per un parc natural, doncs pràcticament totes les indústries que estaven abans a Olot s'han doncs, hagut de desplaçar, quan han volgut ampliar o millorar les seves infraestructures, s'han hagut de desplaçar a l'exterior. Llavors tenim un polígon industrial doncs, a les Preses, a la Vall de Bianya, a Begudà, a Sant Jaume de Llierca, etc. I per tant doncs, fa que hi hagi una mobilitat molt important de ciutadans que vagin cada dia o una o dues vegades doncs, amb el cotxe des de casa, dels domicilis, des de casa seva fins a les empreses. I per tant això provoca doncs, cues importants a vegades en algunes hores punta, etc. Per tant la variant importantíssima, sobretot també pensant en aquesta gent que la pateixen, aquest trànsit cada dia. L'habitatge és important, és a dir, no, constantment trobem gent jove que es vol emancipar de casa seva, o gent gran que vol tornar cap al centre de la ciutat, o gent que treballadora que busca un habitatge digne per poder viure, i no el trobem, Olot no té habitatge en aquest moment, i nosaltres hem de posar la solució a l'Ajuntament. Com? Doncs, bueno, en tot cas, ja ho he explicat diverses vegades, que és comprant habitatge vell que no està en condicions en el barri vell, sobretot el barri vell, i llavors enderrocar i fer habitatge amb un lloguer digne o assequible per aquest tipus de gent que li estava comentant, i que a més d'això aniria molt bé perquè seria una forma de rehabilitar i de tornar a tenir vida al barri vell, que és molt important també en aquests moments. Això es lliga també amb el que és la promoció de la ciutat. Vostès tenen un gran projecte o proposta que és, li han dit, el campus de les arts i la pedagogia a Can Sacrest. Això sí. És a la plaça del Carme. Expliquin el projecte. Què creuen vostès en què s'hauria de convertir
convertir aquest campus de les arts. A Can Sacarés, que és una antiga fàbrica de tèxtil de la ciutat, que està connectada amb la plaça del Carme i amb l'escola d'art, i amb la, també un dia els pares carmelitans, no? L'església dels Carmelites, l'església del Carme, doncs aquí s'hauria de convertir en un campus de serveis educatius. Però això és molt important, aquesta peça, perquè si ho arreglem i donem vida, donarem també sortir del barri vell i el connectarem justament amb el barri de Sant Miquel, que també és una acció important. Nosaltres allà hi voldríem col·locar, és a dir, hi voldríem col·locar serveis educatius que en aquests moments tenim a la ciutat, que estem en llocs, en pagant un lloguer, amb edificis diferents repartits per la ciutat. I dèiem això el campus de les arts i la pedagogia, perquè justament hi ha l'escola d'art, que és una escola molt important a nivell de Catalunya, té molt de prestigi, i venen estudiants aquí de molts punts de les comarques de Girona, inclús d'altres comarques, doncs que venen a estudiar aquí a Olot. I aquesta escola l'hem de potenciar més, l'hem de posar endavant. I llavors allà, juntament amb això, hi posaríem l'escola oficial d'idiomes, que estem en un edifici de lloguer, i posaríem l'escola d'expressió, que també estem en un altre edifici de lloguer, i posaríem també l'escola d'adults, que en aquests moments la tenim a l'antiga estació del tren d'Olot, i allà podríem alliberar aquest espai per fer-hi el punt d'interpretació i de coneixement del tren d'Olot, que tenim uns vagons encara i tenim una sèrie de maquetes i una sèrie de materials molt interessants per exposar al públic, i també seria el punt de sortida del carril bici que va d'Olot a Sant Feliu de Guíxols. Per tant, seria també un punt de dinamització d'aquella zona d'allà, important. I l'altra cosa que hi haurien de posar seria la residència d'estudiants. En aquests moments a Olot, ja sigui l'escola d'art, ja sigui les escoles doncs, que fem cicles formatius, doncs, hi ha molta gent que ens ve de fora i tampoc troben habitatge. Aquest any, per exemple, la Perla, que fa els serveis de residència d'estudiants, ha hagut de posar el cartell de complert perquè no hi queda més gent. Hi ha gent que no pot venir a la ciutat, ha de venir cada dia amb transport des de molt lluny, per poder estudiar aquí. Encara tenen una altra idea per un altre dels edificis, o part d'aquest, és l'Hospital Sant Jaume, l'Hospital Vell, la part en desús, vostès hi volen doncs, habilitar uns habitatges intergeneracionals. Com funcionaria això? Sí, això és una cosa interessant. Bueno, fixi's que Olot va ser dels punts dels pioners de Catalunya o d'Espanya que va començar a fer aquests pisos de... aquests pisos tutelats, sí, no? Que va començar pel Parc Nou, després de l'èxit i la demanda que hi havia de pisos va fer tota la promoció de Balmes, i nosaltres dèiem, escolta'm, seguim, perquè en aquests moments tenim quasi bé 50 persones en llista d'espera per poder aconseguir un pis d'aquests. Llavors, diguem, la part de la clínica, la que dona Mulleres, del carrer Mulleres, doncs no costava gaire, quan vam deixar fa 8 anys que vam deixar l'Hospital Vell i vam passar a l'Hospital Nou, doncs podíem haver fet això, començar doncs, a tirar tamponells a terra, ja teníem els lavabos fets, a l'altra part de l'altre lavabo hi fas una cuina i pràcticament teníem ja un apartament per una persona, per apartaments ja preparats per persones grans que poguessin anar allà a poder-hi estar. I a més dèiem, hi ha models com per exemple a Holanda, en altres països, que també amb algun apartament d'aquests hi posen estudiants. I si aquests estudiants ajuden amb una persona gran a portar-la doncs, al sopar o parlar amb ella, etcètera, doncs tindríem unes beques per poder, doncs, poder que fos més assequible l'apartament per ells, etcètera. Per tant, això és una mica aquesta internacional que això ens veia. Pensàvem que podia ser molt interessant. I en l'àmbit de la salut, en el seu programa proposen reduir llistes d'espera d'especialistes, especialitats i cirurgia també. La salut, és veritat que el servei que se'n dona és una preocupació afegida dels últims mesos, però ha de ser molt difícil des d'una administració local aconseguir reduir aquestes llistes. Com volen fer-ho? Evidentment, però pensi que, per exemple, en aquests moments a Olot tenim un hospital que és un hospital molt digne i que funciona bé, l'hospital en si. El que passa és que tenim hàndicaps a dins, com per exemple les llistes d'espera que hi ha per centres d'intervencions, i després tenim les esperes d'urgències, que són també llarguíssimes. No? Hem fet propostes en aquest sentit, hem dit, posem urgències, obrim per exemple d'urgències el cap de setmana al cap de Olot i obrim fins més tard per alliberar el que són les urgències de l'hospital, això és per un costat. I l'altre és intentem millorar encara més els serveis de l'hospital, perquè nosaltres hi tenim la mà. Per què? Perquè l'alcalde justament és el president del patronat de l'hospital i per tant pot incidir, l'alcalde i l'Ajuntament podem incidir en que les coses funcionin més bé. Tenim un edifici que està molt bé, tenim grans professionals a l'hospital, però ens falta acabar d'agafar aquest rodatge que és molt important. I l'altra aposta que fan també en matèria de salut és que el centre d'atenció primària d'Olot, el CAP d'Olot, pugui doncs, obrir els cap de setmana i festius. Sí, és això que li deia, que per alliberar el servei d'urgències de l'hospital, que,
que a vegades està col·lapsat i a vegades hi ha esperes de 6 hores, 7 hores per una família que està allà, una persona que està allà, doncs que no és normal. Per tant, si poguéssim obrir el CAP amb servei d'urgències, com és a Besalú, per exemple, que tampoc diguem res de l'altre món, a Besalú es fa, doncs bueno, per què no podem fer-ho aquí en el CAP d'Olot, i llavors funcionaria molt, bé, molt, més, molt millor l'hospital. Hi ha un projecte en espera de ser executat, que és la piscina municipal coberta. Vostès hi estan a favor. Creuen que s'ha avançat suficientment en la bona línia en aquests últims 4 anys amb el projecte? Amb aquesta línia, val a dir que hem perdut bastant de temps, perquè justament vam estar un parell d'anys encantats amb un projecte que vam encarregar amb unes arquitectes de Barcelona de si era possible fer la piscina a Can Sacrest, en aquest espai que abans comentàvem. Nosaltres ja els hi vam dir a l'equip de govern que ho trobàvem una equivocació, perquè vam consultar amb gent especialitzada en piscines cobertes i ens van dir no, allò és impossible, perquè una piscina coberta ha de tenir molt bon accés per als transports que hi han d'arribar-hi, pels camions, ha de ser un lloc apartat una mica perquè hi ha motors i hi ha maquinària que fa molt de soroll, etcètera, etcètera, i per tant no és un lloc adequat al fer-ho a Can Sacrest. Després l'equip de govern ha tornat a posar la piscina al costat de les altres on havia d'estar, però hem perdut temps. Nosaltres, en principi, sí que ho tenim al nostre programa electoral, però hem de veure, en aquests moments, hem de veure quin cost té el manteniment d'aquesta piscina. És a dir, hi ha hagut una cosa que no hi comptàvem, que és aquest encariment molt gran de lo que són les matèries primeres per fer les energies, no? Una piscina que gasta molta energia per escalfar l'aigua, per escalfar l'ambient, etc. I, per tant, hem de saber situar on estem tot això, perquè no, el que no podem fer és fer una piscina de seguit i deixar de prestar serveis als ciutadans en altres àmbits. Encara en l'atenció a les persones, pensen o voldrien fer un treball conjunt, diuen, amb els joves per evitar que marxin d'alguna manera a l'hora de divertir-se doncs, de la ciutat, però aquí calen accions concretes, no? Més enllà de les paraules. Sí, evidentment, nosaltres en aquest sentit el que fem és, per un costat, potenciar molt el tema de l'esport i donar infraestructures en els clubs i les entitats esportives perquè puguin desenvolupar bé les seves activitats. I en aquest sentit, una cosa que proposem és ampliar el pavelló vell per la façana principal, on hi ubicaríem doncs, això, despatxos i sales de reunions pels clubs, on hi ubicaríem una cafeteria amb condicions gran i on hi ubicaríem també sales de jocs i sales d'estudi i sales d'estar per la gent que està allà fent esport i que surt i que acaba l'esport i que està allà esperant la seva família i que vol fer deures o que vol llegir el diari o que vol llegir una revista. Per tant, un espai digne perquè aquest tipus de gent, per la gent que està allà practicant esport en els pavellons. Després també, lligat amb això, també intentaríem portar a terme doncs, alguna pista coberta ja lligada amb algun institut o escola primària, perquè pensem que és molt important que les escoles i instituts tinguin pistes cobertes per desenvolupar les seves activitats d'educació física, però també aquestes pistes cobertes després haurien de servir a la tarda i a la nit doncs, per diferents clubs i entitats de la ciutat que poguessin practicar esport. I així optimitzaria molt més l'ús d'aquestes instal·lacions. I ens queda l'oci. Aquí volem potenciar la taula de joves per buscar idees en tot cas positives per intentar buscar aquest punt d'equilibri que els joves no hagin de marxar de la ciutat per poder-se divertir, que es puguin quedar a la ciutat. Tenen d'entrada alguna idea o prefereixen parlar amb els joves per veure quines són les seves prioritats? L'idea és aquesta, fer la taula de joves, potenciar la taula de joves i parlar de quines són les prioritats que podrien tirar endavant. Molt bé, i en l'àmbit educatiu tenen una proposta que és deslocalitzar el que és l'escola Institut Greda a la zona de Sant Miquel? Sí, això de fet vam ser els primers que vam començar a reivindicar i a demanar, no? És una cosa difícil perquè, lògicament, les escoles depenen del Departament d'Educació i, per tant, s'hauran de fer negociacions en aquest sentit i s'haurà de buscar vies de poder realitzar aquesta actuació. Seria, l'Institut d'Escola Greda està ubicada en aquests moments en un polígon industrial, abans no ho era, però ara ho és, està també ubicada al costat del que és l'eix de comunicacions important i on hi haurà la variant d'Olot, etcètera, etcètera.
on s'hi tant... preveu també un gran nus de confluència. Hi ha un nus de confluència, etcètera, etcètera. Per tant, és un punt crític que no pensem que sigui un bon punt per haver una escola. Per tant, amb aquella idea de planificació de la ciutat i planificació de futur, nosaltres ubicaríem aquesta escola a Sant Miquel. Què hi podríem fer allà a l'escola Agreda? Perquè l'escola hi és i per tant, ha d'acabar funcionant. Per exemple, nosaltres proposaríem en el Consell Comarcal si volgués fer el trasllat allà, per exemple, tota la seu del Consell Comarcal i tots els serveis tècnics que ara estan mancats d'espai, perquè cada vegada el Consell Comarcal té més tècnics i té més gent que treballa doncs, al servei dels ajuntaments de la comarca de la Garrotxa, doncs podria ser un bon punt allà per tenir la seva seu, i perquè hi ha espais grans, es demana aparcar, etcètera, etcètera, i podria estar. Per tant, vostès entenen que un cop es construeixi la variant d'Olot, quan hi hagi aquest nus de confluència d'accés en aquell punt, es farà ja especialment incompatible aquest trànsit amb l'activitat diària de l'escola? Incompatible al 100% no ho seria, perquè lògicament les coses es fan ben pensades, etc. Però sí que no és el lloc ideal, no? Per tant, en principi hauríem de treballar en aquest sentit perquè es pogués aconseguir. I a Sant Miquel per quin motiu? Sant Miquel perquè és un barri que també és gran, que hi ha molta població i que no té cap escola, fixis, eh? Vull dir que si va repassant els barris de la ciutat, la majoria tenen escoles. Allà hi vam poder-hi fer, a l'època de Lluís Sagrés, es va fer a la llar d'infants, i que funciona, i que inclús la vam voler tancar a la primera època de... l'alcalde Colomines, però es va tornar a obrir i per tant està funcionant molt bé i dona molt de servei al barri, però convindria també una escola, evidentment. I sobre el lloc concret, seria allà mateix, en aquella illa, on voldrien ubicar-hi l'escola? O... Bueno, a Sant Miquel hi ha espais urbans, hi ha també solars que són d'equipaments municipals i per tant es podria ubicar aquí, just en aquella zona que es va fer el pati de bàsquet nou i un camp de futbol, un lluerni aquest any va posar unes actuacions, doncs seria per allà. Perfecte. I encara en l'àmbit educatiu, parlen de millorar el que són les adscripcions als centres de primària i als de secundària. Expliqui'ns quin és aquest procés a millorar, com hauria de funcionar. Ens hem trobat que aquest any, per exemple, famílies de Sant Roc que anaven a l'escola de Sant Roc no han cabut a l'Institut Bosch de la Coma i han hagut d'anar a la Montsecopa o a Greda o amb altres instituts d'escola o... Això no, pensem que no pot ser, hem d'intentar donar facilitats a les famílies que puguin anar en el centre que tinguin més proper de secundària del seu barri o de la seva vivenda. Per tant, en aquest sentit, posaríem, per exemple, que tota l'escola de Sant Roc estigués escrita en el Bosch de la Coma i, per tant, asseguraríem que tots els nens que van a l'escola de Sant Roc podrien entrar al Bosch de la Coma. Això és un tema que hem de negociar amb Girona. Assignar una línia més en funció de la població? Assignar una línia més segons la població en aquell institut? O assignar una línia més, és a dir, això és un tema de planificació de la ciutat i que s'ha de fer, s'ha de treballar amb Girona, evidentment, amb el Departament d'Educació i d'Ensenyament, però és una cosa que hi hauríem de treballar. Per millorar la seguretat, l'altre dia parlàvem en el debat aquesta percepció de seguretat o inseguretat que hi ha a la ciutat, vostès proposen d'una banda augmentar la vigilància, tornar a posar en marxa la policia a barri, però també incrementar la il·luminació en zones fosques d'Olot. Les tenen determinades, quines són aquestes zones fosques? Justament les tenim determinades, ho tenim estudiat, i a més, aquí ens hem trobat una cosa, vam fer una bona política en aquests darrers anys de canviar les lluminàries tradicionals per LEDs, i així hem fet estalvi energètic, però aquests LEDs, aquestes làmperes LEDs, van perdent looks i cada vegada doncs, ens hi veiem menys, no? Per tant, seria qüestió de tornar a refer alguns punts d'aquests foscos, que hi hagués més llum, i en tot cas, en els llocs que no hi ha llum o que no hi ha il·luminari, doncs posar-n'hi, però en tot cas això, vull dir que és necessari que hi hagi. I en algun cas potser s'hauran de posar els arbres més a l'aire perquè la llum arribi més bé en els carrers i els punts de circulació, etcètera. Però sí que és un punt important, la policia de barri per descomptat, i també més coordinació policial i més vigilància policial al carrer, i ens hem de coordinar amb els Mossos d'Esquadra, ens hem de coordinar amb la Guàrdia Civil i amb la Policia Nacional en alguns aspectes si fes falta. Mentre no arriba la variant d'Olot, a la qual al·ludia al principi del programa, vostès tenen propostes per pacificar l'Avinguda de Sant Jordi, com altres també formacions tenen de propostes, però quines són les seves? Per on passen les mesures que vostès apliquen? Bé, això ja havíem parlat amb la gent del barri, amb la gent de la plataforma, és a dir, pacificar vol dir posar elements vegetals
perquè una mica hi facin de tampó, de pantalla, perquè no arribi tant el soroll ni els fums a les vivendes que estan a l'avinguda. No? Això vol dir plantar, per exemple, arbres de fulla o perenne, com pot ser alzina, i fer un tipus de poda també així molt vertical perquè, doncs, per fer aquest tipus de pantalles. També podíem plantar tanques vegetals a la part de les voreres perquè també no arribés tant la contaminació o el soroll a les vivendes. I després buscar també elements com potser doncs, alguns autocars de la TS que surten als autobusos, que passen per allà, aquella avinguda, podria passar per altres, per l'avinguda doncs, de Girona, etc. Vull dir, buscar punts d'equilibri perquè en aquest sentit, doncs, perquè per anar millorant la situació en aquesta avinguda. I consideren molt important des de la seva candidatura remodelar algunes entrades a la ciutat, avingudes. Sí. Quines són les prioritàries per a vostès? I què hi aplicarem? Què és el seu projecte? Bàsicament, fixi's que Olot ha canviat una mica la seva estructura, perquè abans la gent anava a Girona i tornava de Girona, o anàvem a Barcelona per l'autopista i tornàvem per Girona i entràvem per l'avinguda de les Tries o per l'avinguda d'Alba Rosa, no? Bueno, i llavors aquí ens trobàvem amb la Rodona. La Rodona és un punt de confluència de vials o de carrers o d'avingudes, que ja es fa temps que en el Pla General ja es va preveure que havia de ser molt més ample, es va expropiar totes aquelles cases que hi havia allà a Rodona, es van enderrocar, però no s'ha fet res més, no? A l'època del govern doncs, de Junts no s'ha fet pràcticament res. Per tant, nosaltres proposem que aquella Rodona s'ampliï, es faci gran, hi ha espai, està previst en el Pla General, i que puguem donar més confluència a aquests 20.000 pràcticament vehicles que passen diàriament per aquesta zona. Això seria una, remodelar la Rodona. I després l'altra molt important és que ara, com li deia abans, doncs, la gent entrava per l'avinguda de les Tries o per l'avinguda de la Rosa, ara entrem per l'avinguda de la carretera de Santa Coloma. No? Per tant, aquesta és una carretera que s'ha de remodelar perquè tenim voreres estretes, tenim arbres malalts, és a dir, no està en condicions d'una ciutat com Olot perquè sigui una de les avingudes principals que té la ciutat. Per tant, això faríem, remodelar-la. També en aquest punt s'ha de treballar molt amb el tema de les clavegueres, perquè en aquesta avinguda, doncs, sovint, quan plou molt, doncs, aixequen les tapes i surten les aigües residuals cap a la calçada, cap al carrer, i doncs, bueno, bàsicament això, voreres amples, carrer de bici, arbrat potent, etc. Vull dir, una imatge de ciutat que és el que té que tenir Olot. No? Vostès també, a part dels projectes de bicicarrils que tenen també per la ciutat, si vol també aprofitar i explicar-los, però ens ha doncs, fet destacar una de les propostes, que és habilitar aparcament gratuït a 5 minuts del centre perquè s'hi pugui adreçar la gent a peu. Hi ha llocs suficients per habilitar aquests aparcaments gratuïts o no els imaginen? Sí, en tenim alguns ja estudiats. És a dir, el que veiem és que Olot, si vols apostar del centre, has de pagar un pàrquing o has de pagar zona blava. No? Per tant, hem d'habilitar possibles aparcaments perquè la gent doncs, no hagi de pagar i que en 5-10 minuts pugui arribar al centre. No? A la carretera de Santa Pau hi ha un solar molt gran que és de l'Institut Català, l'Institut de la Seguretat Social, que allà es volia fer un edifici que finalment no, sembla que no es farà. Doncs aquest solar doncs, el llogaríem a la Seguretat Social per fer-hi aparcaments. També en la trama urbana hi ha diferents solars repartits per la trama urbana, que són particulars, evidentment, però amb un contracte de lloguer o amb algun acord amb el propietari doncs, es podria habilitar per fer aparcaments d'aquest tipus. També tenim la zona de l'estació, és a dir, ja tenim zones a l'entorn de Olot que penso que s'hauria d'aprofitar perquè poguessin ser aquests aparcaments disusoris i gratuïts. I encara acabant amb la qüestió de la mobilitat, ja li deia, hi ha les qüestions dels bicicarrils, que tot i que tothom ho planteja en els seus programes, diguéssim, les prioritats també són diferents, o els traçats que es volen fer per als bicicarrils, i l'altre, volen també augmentar freqüències de busos interurbans, els hi és important per a vostès, i també enllaçar amb transport públic el que hauria de ser la nova estació a Torelló, fer-la referencial per a la ciutat. Per quin motiu? Tenim un paquet important aquí, me'n pregunta moltes coses. Sí. Primera, bicicarrils, evidentment, perquè tenim aquests bicicarrils que comencen en un lloc i s'acaben i no continuen, i això pensem que no pot ser. Han d'arribar, sobretot prioritzem les arribades en els centres educatius i els centres esportius, no? Però cada vegada hi hagi més bicicarril i fomentar l'ús de la bicicleta per la ciutat és molt, molt interessant. L'altra, una cosa que li dic en primícia, estem estudiant la possibilitat de tornar amb algunes avingudes i carrers importants, com per exemple algun tram de l'avinguda Sant Jordi, la part més
més diguéssim, més despoblada, de cap a la Solfa, o algun tram de la baixada de l'Hospital, o algun altre tram, de passar de 30 km per hora, que hi ha, en aquests moments hi ha la limitació de velocitat, a passar a 40 o en algun punt inclús 50. Això ho estem estudiant i potser ho tiraríem endavant si és que ens ho permet ja quan fem algunes consultes i no hi hauria cap problema, perquè és una mica, és una decisió municipal, quins són els carrers que han de tenir. A més, a Olot encara no tenim variant, quan tinguem la variant podem fer altres coses, però ara no tenim la variant, per tant, hauríem de donar més agilitat en aquests carrers. Uh-huh. I l'altre que em pregunta, que també hi estem treballant, justament avui tenim una conferència per parlar d'aquest tema, que és que a Torelló s'hauria de fer una estació al costat de la carretera que utilitzem per anar fins a Vic, on poguéssim agafar el tren allà directament, aparcar el cotxe allà, o baixar amb autobús des d'Olot i aparcar el cotxe allà i anar cap a Barcelona. I a més estem reivindicant, també estem treballant, de que la línia que va de Torelló a Barcelona sigui desdoblada i, per tant, poder escurçar el temps del trajecte. Mm-hmm. Volen, diuen i proposen des del seu programa que volen pressionar perquè la planta de tractament i la depuradora de la Vall d'en Bas es construeixin. La planta de tractament de residus, és veritat, és una infraestructura esperada, però la depuradora de la Vall d'en Bas, perquè és important que es construeixi o consideren que és important una infraestructura de fora del municipi d'Olot. Sí, però ens afecta i per això és important. Des d'un punt de vista sostenible i de medi ambient és important i per això també el reivindiquem, però també ens afecta com olotins. Per què? Perquè totes les aigües residuals de la Vall d'en Bas i les preses baixen pel carril bici amb un col·lector per sota el carril bici i van fins a la depuradora d'Olot. Què passa? Quan plou a la Vall d'en Bas, clar, quan no tenen doble xarxes, molta de l'aigua plujana se'n va dins el col·lector d'aigües residuals. Llavors el col·lector baixa ple. Què vol dir? Quan arriba a Sant Roc i volen entrar les aigües de Sant Roc en el col·lector nostre, el d'Olot, que va fins a la depuradora, no poden entrar. I llavors han de sobreixir i van directament al riu. O també ens passen al Pla de Llacs, allà on hi ha els pavellons, també ens passa que l'aigua se'n va cap al riu. Per tant, aquí estem incomplint una normativa important, que hem tingut sort, que no hi ha hagut mortalitat de peixos de moment, però vull dir que estem incomplint una normativa important. Reivindiquem que es faci aquesta depuradora a la Vall d'en Bas, perquè llavors netejarien ja les aigües de la Vall d'en Bas i les preses i les tirarien directament al riu. Això, els tècnics diuen que, els tècnics amb laca i així, diuen que és a l'entorn d'un hectòmetre cúbic a l'any, que podríem tirar el riu Fluvià en la zona de la Vall d'en Bas i les preses, i que aquesta aigua baixaria pel riu, que és preguntat a baixar. Neta. Què vol dir un hectòmetre cúbic? Vol dir 100 metres de llarg per 100 metres d'ample per 100 metres d'alt. Això vol dir que pràcticament és el camp del Barça fins a l'última graderia plena d'aigua. És molta aigua, per tant, aquesta aigua la podríem aprofitar, que ara ens baixa pel col·lector. És un tema que hi ha faltat lideratge de ciutat, d'Ajuntament d'Olot, de pressionar molt més l'Ajuntament de la Vall d'en Bas i les preses perquè desencallessin aquest tema. I a vostès els hi preocupen aquest 40% que diuen els estudis que es perd amb el sistema de canonades d'aigua potable? Sí, clar. El que passa és que això també són estudis teòrics, i a més els hi passa en altres ciutats, però bueno, no, és un tema que hi hem de treballar i ho hem demanat a l'Ajuntament moltes vegades, hi hem de treballar i hem d'anar fent fases, anar arreglant aquests trams de tuberia que estan malament per poder-los canviar i posar trams que vagin funcionant. La inversió és important per això. L'inversió és important, el que passa és que quan vam fer la concessió de l'aigua d'Olot amb una empresa que va ser Sorea i ara és Agbar, i es va posar un cànon i es va posar una part que paguem entre tots per anar fent reformes i anar fent millores, que està molt bé, en el que és la xarxa de sanejament. I això s'està fent, però potser convindria accelerar-ho una mica més. El que passa és que aquesta aigua, en tot cas, el que fem és treure-la del freàtic. Els pous d'Olot estan en el Parc Nou, allà. I venen el nostre aqüífer, diguéssim, que alimenta els pous d'Olot, és la Vall d'en Bas, i a la Vall d'en Bas hi ha molta aigua. En principi no hem de patir. Vull dir que aprofito també per dir la gent que estiguin tranquils que en aquest aspecte no hem de patir. I si ens perdem aigua, però l'aigua no es perd, l'aigua se'n va a l'aqüífer i anirà cap al riu, encara que hi hagi un forat amb alguna tuberia, doncs va cap al riu, no? Per tant, és important dir-ho perquè ara, el tant per cent està per sobre de la mitja catalana. Ens estalviem tanta aigua, perquè etcètera, etcètera. Bé, això sí que és important de tenir clar. Ens queden molt pocs minuts, no sé si ens queden alguns segons per ja el minut final. No sé si ens vol esmentar el que tenen previst fer en matèria de cultura. En matèria de cultura no sé si tenen alguna proposta concreta que els agradaria expressar.
Bueno, en matèria de cultura, li he comentat això de tot el que és la temàtica aquesta doncs, del campus de les arts i la pedagogia. Nosaltres deixaríem la biblioteca actual en el lloc que està, perquè pensem que dona una funció molt, molt important en el barri, i en el barri vell, i en general a tota la ciutat, per tant ja funciona. Sí que ha quedat una mica petita, però en tot cas buscaríem alguna solució, alguna alternativa a l'entorn perquè poguessin conservar, continuar donant servei a aquesta biblioteca. No? Doncs... I faríem en tot cas aquests aconteixements culturals que hi ha a la ciutat, doncs, que van molt bé i en tot cas podíem proposar amb alguna organització, com per exemple de Lluernia, de fer-ho cada any, cada dos, però una mica estalviar, perquè també nosaltres el que tenim molt clar és que no podem pujar els impostos, i per tant hem de buscar sistemes d'estalvi a l'Ajuntament, perquè no volem que les famílies paguin més impostos en aquest sentit, les petites empreses, els negocis, etc. I en aquest sentit doncs, intentaríem tirar per aquí. Doncs ara sí, té un últim minut per dirigir-se als electors, aquella és la seva càmera, i demanar-los el suport. Bé, doncs bueno, el dia 28 de maig tenim una convocatòria electoral, una altra, i important per la ciutat d'Olot. Jo els animo que vagin a votar, que votin el partit o l'agrupació que vostès creguin convenient, que més lligui amb les seves idees i que més que les persones que tiren endavant aquest projecte, que volen tirar endavant aquest projecte, doncs, siguin les millors per a vostès, però en principi doncs, pensem que s'ha de votar amb el cap, però també amb el cor, i els demanaria el vot, en aquest cas, per la nostra candidatura. En tot cas, sàpiguen que els socialistes mai han fallat, i a vegades cal posar exemples, no? Si a Olot ara tenim l'autovia des de Besalú que arriba a Olot, la va inaugurar el ministre Borrell, socialista. Els túnels de Barcons els va inaugurar el president Montilla. L'Hospital d'Olot el va fer l'alcalde Sagrés. Per tant, nosaltres sempre hem complert i seguirem complint en aquesta ciutat. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Josep Guix, per respondre a les nostres preguntes. A vostès els emplacem a seguir doncs, les diferents candidatures en aquestes entrevistes especials, en aquests blocs informatius, també pel que fa als pobles de la Garrotxa, fins al 28 de maig, moment en què vostès decidiran. Els seguim esperant en aquests espais especials. Moltes gràcies per la seva confiança. Adéu-siau.